Hola, què tal? Esperem que les festes us hagin anat bé, que els Reis us hagin portat moltes coses i nosaltres tornem a ser aquí. Quim? Jo encara estic botit. Saps, hauré de fer com aquestes gallines que mengen pedres? Has menjat molt? Molt, molt, sí? molt. És que sóc jo aquí, o sigui, quan em foten allà davant i vas a casa de la mare, què vols fotre? Ja. O sigui, anar a casa de la mare a fotre règim és com anar a Las Vegas a deixar el joc o anar un estanc, a treballar en un estanc per deixar de fumar. A més, la meva fa canelons i me'n fa 6 per cada un, i si que... no te'ls menges i que no els has trobat bons. I us ho he pensat? O sigui, la recepta dels canelons s'ha de ser molt psicòpata per fotre canelons, eh? O sigui, tu agafes una cosa d'un gra que es diu blat i la trinxes, la fots amb aigua, llavors les tires i fas unes plaques quadrades. Llavors agafes diversos animals morts, eh? I els fots allà dins de trinxonats. Els estofes, els trinxes i els fots allà dintre. Llavors agafes un suc d'una vaca, li fots el líquid d'un estómac d'una cabra perquè talli, el fots a secar, el ratlles i el fots a sobre la placa. I llavors això ho gratines. Estaré uns quants mesos que no menjaré canelons. Està com una punyetera cabra. I la beixamel, agafo un pot, foti mantega, que és un suc de porc també concentrat, eh? Amb el suc de la vaca i farina. I llavors fes una, com una salsa blanca i fot-la per allà sobre, que és com guix, no? I ens ho mengem, i no és tan normal, jo no ho veig tan normal, això. Has tret el pessebre ja o no? No, avui en dia pots allargar, no fins a la Candelera, pots allargar fins Sant Joan, pots allargar, perquè el Corte Inglés el mitjans de juliol i ara Nadal. Els llums de Nadal ja els foten ara. Pots allargar-ho si no tens nets. Si tens nets per Nadal, l'any demà per Sant Esteve ja pràcticament està desmuntat. Ja no queda res. I ara que s'ha tocat un tema del pessebre, jo quan era petit... tinc un trauma perquè vaig demanar pels Reis un hivertren i em va costar molt que me'l passessin, l'hivertren. Va tardar 2 o 3 anys. Per què? Perquè de petit m'agradava aquestes maquetes i això. Llavors no puc sofrir els pessebres que no respectin les escales. Sobretot sofrir-ho. No puc sofrir-ho. O sigui, si el portal de Belém està tot a escala, hi ha un àngel a dalt penjat amb un fil de pescar i el paper de plata al voltant i la farina de sacseja i el bou i la mula fan així, no pot ser que al costat hi hagi un caganer que foti 35 centímetres, perquè ens foti gràcia. Això és una punyetera merda. No hi estic d'acord. I això encara, si estàs de sort, perquè hi ha gent que confon, hi ha gent que no està molt ficada en temes culturals, i se'n va als xinos. Saps que els xinos hi ha pixadors del pessebre, també? I un dia vaig dir... Ara ja no hi ha caganer sol, sinó hi ha pixadors, també. Podríem fer rujadors del pessebre, també. I un tio que rugeix els canelons, per exemple, també, i hi ha posats a fer, no? Vull dir, és això, no puc sofrir que el pont... O sigui, que l'escala del pont sigui el punyetero Golden Gate, perquè és un pont que travessa un riu de paper de plata. No pot ser que el pont foti 300 quilòmetres d'amplada vist la sopa dels pastors de mà dreta. I llavors m'agraden molt els pessebres aquests que hi ha... Bueno, ara suposo que... Hòstia, no sé si aquest any potser sí, podríem posar rius de lava, desgraciadament, als pessebres, però m'agraden aquests pessebres amb efectes especials, amb cascades, amb catarates, amb coses d'aquestes, no? Però no puc sofrir les manques d'escala. Em foten negre, penso. No val, això. No val. No val. No val. Tu com els feies, els pessebres? O, per exemple, la gent que fot... Jo era molt, molt clàssic, sí? Els típics, sí. Però... Aquell riuet, els 4 neguets, els 3 reis amb camells... Però escala tot? Escala? Eh? Escala? No, ni escala ni res. Mira, pitjor que això... A vegades, això que deies, els camells eren molt grans, els reis eren petits, els pastorets no es veien, els xais eren com vedells... I pitjor que això, només hi ha una cosa. Però i lo macos que ens quedaven. O sigui, les figures no cal que les faci un deixeble de l'escola de Miquel Àngel, vale? No cal que les faci una persona que sàpiga fer el Moisès de Miquel Àngel. Però aquells cagarros de fang que foten la gent als pessebres que l'ha fet el nen, allò és una merda. Allò destrossa el pessebre. Allò és una merda, val més ben dit. Allò és una merda, i això és totalment en contra. I no puc sofrir. I a vegades fan aquestes exposicions de diorames també, i això, i no respecten les escales. Mira, no puc sofrir. Això és una cosa que dic, perquè no costa res. Dius, bueno, les perspectives, no sé què, bueno, això encara, però una persona que està lluny és més petita que una que està més a prop, sí o no? Sí, sí. I s'ha acabat. I que deia Joan Capri, i un quadro al cap i els peus als peus. Perquè si no, això és campix, home, saps? Al final hi ha, darrere de l'art, hi ha d'haver artesania, si no, no m'interessa. Perquè si sóc un mico amb una espardenya de 7 vetes, sucar amb tinta, sucar amb un femer i pintant una tela, això no és art. I els pessebres han de tenir escala. I ara m'estic emprenyant. Calla ja. Doncs escolta'm, com cada setmana, un altre llibre avui, Morts. Qui us ha mort? De l'Iñaki Rubio. És una crònica de 2 crims. L'últim condemnat a mort a Andorra. Aquesta és una crònica sobre l'extinció d'un llinatge, però també sobre la destrucció d'una manera de viure.
Andorra? Els gastons ens parlen de la injustícia i de la pena de mort, però també de la crueltat a què han estat condemnats tots els que no tenen una segona oportunitat a la vida. Collons, Andorra, pensava que el mitjà era el tabaco. Així també... No, també, també hi ha històries addictives de fratricidis que van trasbalsar el Pirineu. Aquest llibre i d'altres aquí, a la llibreria de muntanya, la muntanya de llibres, va. Tampoc li canviem el nom, com que a mi me'l canvien contínuament, ara també hi batejaré aquí de nom muntanya de llibres. I ens voto, Salvador, també. Sí, eh que sí. Això no s'ho mira ningú. Collons, va, marxeu, eh? Que ara teniu 3 mesos que sou aquí, hòstia. Hosti, tu. Home, collons, que no teniu casa, o què, vosaltres? Que voleu que us ho miri, això? Hi ha un bar aquí al costat. Ja està.